infants de l'Escola Mil·lenària. Us convidem a participar amb nosaltres a aquesta representació de la llegenda de Sant Jordi. Potser vosaltres ja la coneixeu, aquesta llegenda? Sí! Ara us explicarem una història que molta gent no coneix i que ens agradaria compartir. Temps era temps, hi havia un regne bonic i tranquil on el sol sortia de dia i la lluna es passejava a les nits. Aquest regne es deia Montblanc. Però un dia els seus habitants van viure un gran daltabaix. Una fera voltava les terres. No sabien ben bé què era. Un ser màgic que no semblava real. Heus aquí una dragona ferotge, que no tan sols caminava per terra, sinó que també volava i nedava àgil i ràpida. Amb els seus grans ullals esmolats, les seves banyes i les urpes llargues de les seves potes, destruïa masies i pobles sencers, escopia ramats i cremava collites amb el seu alè de foc. El rei visità aleshores Montblanc. Ordenà obrir les portes de la muralla perquè homes, dones i infants s'hi pogueren refugiar. Només algunes dones i alguns homes valents gosaren pujar les muralles a veure venir la fera. Gent de Montblanc, si no voleu que cremi el vostre poble, si no voleu que us cremi tots vosaltres, ja podeu fer-me cas. Ja estic tipa de menjar ovelles i vaques. A partir d'ara m'haureu d'entregar un jove amb la carn ben tendra i suculent. I si no em feu cas, ja podeu tremolar perquè Montblanc es convertirà en una enorme foguera. Estimat poble de Montblanc, haurem d'atendre la demanda de la dragona, si no tota la ciutat desapareixerà. Però és injust que algú hagi de morir. No podem escollir entre un dels nostres joves i enviar-lo a morir a mans de la dragona. És que no podem. No podem, això no podem. Estimada filla Violant, què feu aquí? He escoltat el greu problema del meu poble i vinc decidida a donar una solució. Jo mateixa aniré a trobar la dragona. I si moro, la meva mort serà un senyal d'honor pel nostre poble. La princesa Violant no morirà sense lluitar. Bravo! El rei i tot el poble es reuneix per acomiadar la princesa. Amb mocadors li diuen adeu i li desitgen sort. Jordi, noble senyor, sóc un cavaller que ronda pel món intentant ajudar la gent a resoldre conflictes, baralles i problemes. He sabut que al poble de Montblanc teniu un greu problema i volia saber si us podia ajudar. La meva filla ha anat a lluitar amb la fera. Sisplau, vés i salva-la, no vull que mori a mans de les seves mans. Ha dit una fera? Una fera, sí. I és molt gran i molt ferotge? Una mica. Bueno, intentaré veure si la puc ajudar, Vaig a veure què puc fer. Sant Jordi va marxar una mica atemorit. Mentrestant, la princesa Violant ja havia arribat al bosc on descansa la dragona endormiscada. Soc la princesa Violant. Obeint la teva demanda, vinc en nom del poble de Montblanc. Una princesa, és molt més del que m'esperava. Tinc ajuda. Tu, què fas aquí? Ramona, ets tu. Em recordes? Per què no parlem un momentet? Esteu bé, cavaller? Sí. Compte, vigileu, que si no morirem els dos. No et preocupis, tranquil. Jo lluitaré amb aquesta dragona. I així és com va néixer la Rosa de Sant Jordi, que simbolitza el valor de totes les persones lluitadores i
i solidàries. Però escolteu, la història encara no s'ha acabat. Ramona, hem d'arreglar els nostres problemes i deixar de lluitar d'una vegada. Sí, però és que vosaltres no ho enteneu. Jo vivia tan tranquil·la a la meva cova i ara hi volen construir una mina. No és just. On viuré ara? Haver començat per aquí? Vosaltres sabíeu alguna cosa? No sabia res. Li diré al rei que aturi la construcció de la mina i tu podràs tornar a viure al teu cau. Però a canvi hauràs de deixar de menjar persones i ramats i deixar de destruir les nostres collites. I aleshores què menjaré? Pensem, a veure, tinc una idea. Què et sembla si fem que cada dia una persona del poble et pugi al cau un aliment? Aleshores, tu els expliques una història. Et sembla? Em sembla. Fantàstica idea. Tracte fet. Perfecte, Ramona. Molt bé. Molt bé. Molt bé. M'ha encantat com has negociat amb la dragona. I tu ets una princesa supervalenta. Estic molt content de ser el teu amic. M'agradaria viure moltes aventures junts amb tu. Vale, Vale? d'acord. Em canvies? I tant, que xulo el teu cas. El teu... El meu no tant. Fins aquí aquesta versió de la llegenda de Sant Jordi. Us ha agradat així la història? Sí! Amb aquesta princesa tan valenta? Amb aquesta dragona no tan ferotge com sempre sembla? Amb el cavaller Sant Jordi tan negociador? Un fort aplaudiment per tots els personatges. El rei, la gent del poble, la dragona, Sant Jordi, la princesa i la narradora. I a l'equip tècnic. Molt bé, ha sigut xulíssim. Molt bé, molt bé. Bueno, aplaudiu més fort, no? Vinga, saludem, vinga, artistes.